Just ara és el torn dels grups parlamentaris, ho farem amb l'ordre habitual. Tindreu 5 minuts per intervenció, anem una mica tard sobre l'horari previst, per tant us demano que us mantingueu dintre d'aquests 5 minuts en les vostres intervencions i comencem amb el grup parlamentari d'Esquerra Republicana. Té la paraula la diputada Marta Vilalta. Moltes gràcies, president. Abans que res, donar la benvinguda i les gràcies per la compareixença. Us volia preguntar si puc parlar en català, si us va bé, si ho enteneu, o si ho faig en castellà. Doncs llavors, si em permeteu, la faré en català, però si hi ha alguna cosa que no quede clar, cap problema en aclarir-ho. Avui fem aquest debat al Parlament relacionat amb l'actualitat de Veneçuela, també arran de les notícies que hem anat seguint des d'aquí aquest primer trimestre, sobretot d'aquest any 2014, on estàvem alertats per una escalada de violència en algunes de les ciutats de Veneçuela. Primer de tot, com a Parlament no podem restar aïllats i estar precisament això, aïllats del que passa al món. És cert que des d'aquí no podem fer tot allò que nosaltres voldríem, però sí que la nostra missió és estar amatents del que passa i poder, en la mesura del possible, influir en la resolució de conflictes, fent ús del nostre paper, com nosaltres creiem que ha de ser, d'actor responsable a nivell internacional. Vosaltres ho heu comentat, tenim molta informació al respecte. L'informe de l'ICIP, també ens han arribat informes d'Amnistia Internacional, també estem al cas del pronunciament del Fons Català de Cooperació sobre el tema de Veneçuela i que vosaltres també ja heu comentat i que nosaltres en bona part compartim, sobretot perquè té una visió molt global del tema, no només fa referència a govern, no només fa referència a grups opositors o societat civil, sinó perquè tenen tots aquests informes una visió molt global que a nosaltres ens interessa, perquè el tema de Veneçuela, el que si més no nosaltres podem percebre, és que és un tema complex, on no tot és blanc ni tot és negre, sinó que la complexitat és molt existent i precisament les informacions que ens arriben des d'aquí moltes vegades són contradictòries i són contraposades. I segurament aquí avui en aquesta comissió, amb la compareixença ara i la compareixença posterior, tindrem ocasió de veure-ho. En tot cas, què ens preocupa a nosaltres? La violència que hi ha i que hi ha hagut i que esperem que no continuï però que de moment hi ha, i el risc de que aquesta violència es cronifiqui a Veneçuela. Què ens preocupa? També la polarització que està vivint el país i que això pugui portar encara més a una fractura social. Ens preocupen fets que s'han denunciat com els problemes d'abastiment a nivell alimentari, però d'altra banda també lamentem manipulacions sobre el conflicte de Veneçuela, on hem rebut també imatges totalment manipulades que estaven extretes d'altres conflictes o situacions a nivell mundial i que s'han venut com si estiguessin passant a Veneçuela. Això també ens preocupa. Nosaltres sempre estarem a favor de les mobilitzacions, de les protestes, sempre que compleixin la principal premissa, que és que no hi hagi violència. La violència mai està justificada, sigui per qualsevol banda. Per tant, compartim plenament les protestes o mobilitzacions que hi pugui haver a Veneçuela o a qualsevol altre lloc del món, legítimes, sempre que no es facin ús de violència. A la vegada que tot això que ens preocupa i que expliquem, també reconeixem programes socials que s'han impulsat al país a través del govern en els últims anys, com també reconeixem, perquè així ho avalen les dades, la disminució notòria de la pobresa, com sí que hem de considerar Veneçuela com un país democràtic amb unes eines democràtiques i amb unes vies democràtiques i per tant amb un govern legítim al qual hem de respectar. Això és el que nosaltres veiem des de la distància i des d'aquesta visió global que volem fer i que creiem que hem de fer per entendre aquesta situació. Per tant, i en la línia també del que diu el fons o fins i tot del que diu l'ICIP en el seu informe, què és el que nosaltres dedicarem els esforços i treballarem i mirarem de trobar els punts d'encontre tant amb vosaltres com amb qui sigui? Doncs el que dèiem abans, que mai es pot justificar la violència per aconseguir cap fi, mai està justificada la violència, per això demanem que es renunciï a aquest recurs de conductes violentes, tant si això ha estat permès per part del govern a través de les forces policials, doncs que això no es pugui permetre i hi hagi molta vigilància, però també i per tant que s'esborri qualsevol ombra de dubte, però també que els grups opositors o que les manifestacions o les mobilitzacions o que sigui no s'utilitzi la via de la violència en aquests àmbits.
La nostra aposta és plenament pel diàleg, perquè qualsevol demanda sigui canalitzada a través de negociacions, a través de les vies pacífiques, a través de les vies democràtiques, i per això estem i donem suport a totes les iniciatives de caire de diàleg i de negociació que s'estan duent a terme, perquè ens consta que hi són, i una de les preguntes que us volia fer era com valoreu vosaltres, si veieu que hi ha diàleg, que no hi ha diàleg, que hi ha negociació, com valoreu el que s'està duent a terme per intentar parlar amb tots els àmbits i amb tots els sectors. Ens agradaria que ens féssiu una valoració. I a més del que dèiem de la violència, del diàleg i de la negociació, evidentment que com a qualsevol altre país el que cal és garantir els drets a la llibertat d'expressió, a la llibertat d'associació, a la llibertat de reunió, de mobilització, al respecte també pels resultats electorals, evidentment, i un respecte que ha de ser mutu per totes bandes i en totes direccions, i evidentment la defensa dels drets humans. Ens preocupa moltíssim que hi hagi informes que avalin que no es compleixin, com ens preocupa que hi hagi escalada de violència, com ens preocupa aquestes informacions contraposades. Per tant, què avalem i què defensem nosaltres? Que hi hagi més transparència, que hi hagi més negociació, que hi hagi més diàleg i que hi hagi tot l'esforç possible per totes bandes per trobar punts d'acord. Acabo ja, president, amb aquesta pregunta que us feia sobre la valoració de les trobades de diàleg, de la negociació, què en penseu? M'agradaria saber també què és el que vosaltres proposeu, és a dir, parlar de la desobediència també, si està o no està legitimada en funció de qui ho explica, però què és el que vosaltres defenseu, què és el que vosaltres proposeu, quin és el vostre full de ruta per tirar endavant els canvis que hi hagin d'haver a Veneçuela, i lamentar també que en algun moment a mi m'ha sabut una mica greu que en algun moment de l'exposició, en algun vídeo del que hem vist, s'hagi vingut a desacreditar o a posar sobre la taula altres persones que després compareixeran també aquí a la comissió i que ho hem trobat una mica lleig. En tot cas, posar-nos a disposició de si el Parlament pot fer alguna cosa, ja ho heu dit, que igual fer algun pronunciament o alguna proposta de resolució en la línia de fons. Hauria d'anar acabant, diputada. Sí, acabo ja. I per tant, posar-nos a disposició si d'alguna manera podem ajudar. Gràcies. Molt bé, gràcies. Al torn del grup d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa té la paraula la diputada Sara Vilà. Gracias, presidente. Excepcionalmente voy a hacer la intervención en castellano porque creo que están siguiendo no solo desde aquí, sino que también hay gente que está siguiendo que no entiende el catalán. Entonces, lo primero que me sorprende es que la señora Isabel Plaza se presente como alguien no político y, en cambio, en su intervención está llena de opiniones políticas. Y incluso llegar a llamar al presidente Chávez traidor. O sea, eso es una opinión como una casa. Si eso no es una opinión, dígame usted. Por lo menos el señor Rafael Eduardo ha intentado traer algunos informes, pero sí que estoy indignada en parte porque ustedes han manipulado las intervenciones de David Bondía, de Gabriela Serra, de Joan Boada. Lo intentan manipular, además, a su favor, sabiendo que ustedes vienen aquí a hacer intervenciones políticas, no intervenciones sobre derechos humanos. Ustedes no son una ONG de derechos humanos, ustedes han venido a hacer intervención política y por eso sí que son una excepción. La excepción de esta comisión, porque ustedes lo que hacen es política además de la oposición y con los mismos argumentos que utiliza la diputada Corina Machado, además. O sea, ustedes hacen política, no vienen aquí a hablar de derechos humanos. Porque si hablamos de derechos humanos, también hay otros informes de Amnistía Internacional del 2003 donde se habla y se prevé que habría una manipulación sobre el tema de los derechos humanos. Por supuesto, aquí reprobamos cualquier forma de violencia, está claro. Pero es que el Gobierno ya ha tomado medidas también por esa gente que ha estado reprimida en las manifestaciones. Y ustedes nos venden las manifestaciones de Venezuela como algo pacífico, pero por favor, también hemos visto, también tenemos ojos, tenemos oídos. Y aunque aquí la prensa, los medios de comunicación convencionales estén a favor de la oposición más que a favor del Gobierno, porque eso canta muchísimo,
También vemos en las redes sociales constantemente cómo se manipula la información por parte de la oposición y por parte de estos grupos que dicen salir pacíficamente a la calle, que han montado barricadas donde han muerto muchísima gente y además afín al gobierno de Chávez o al movimiento chavista. Hasta el momento han muerto más chavistas que gente de la oposición. Y esto no sale en ningún sitio, esto nadie lo explica. Pero ya van 26, por lo menos. Nadie habla de las barricadas, de lo difícil que son las barricadas. Nadie habla del incendio en el Ministerio de Vivienda que provocó la oposición y que donde 86 niños tuvieron que ser desalojados por ese Ministerio de Vivienda. Miren, aquí los jóvenes, por lo menos cuando se revolucionan, cuando hacen desobediencia civil, pueden haber atacado algún día alguna oficina de un banco, porque eso es el que representa el poder del capitalismo. Pero es que la oposición en Venezuela ataca el transporte público, se carga el transporte público. Esto está cargado de simbología. Y a usted se le ha escapado, señora Isabel. Usted dice que la expropiación son falta de derechos. Ahí se le ve realmente que usted tiene una ideología política. ¿Usted cree en la libertad? ¿Libertad de qué? ¿De las empresas? ¿Libertad para que los papás puedan tener empresas libremente, que no haya ningún porcentaje que pertenezca al Estado? ¿Eso es libertad? ¿Libertad de expresión cuando el 85% de los medios de comunicación o más pertenecen a la oposición, son privados en Venezuela? ¿No hay libertad de expresión en Venezuela cuando solo el 15% de los medios de comunicación son públicos? No nos lo creemos. De verdad que no nos lo creemos. Hay informes de Amnistía Internacional, hay informes de las Naciones Unidas también, hay informes de la FAO donde se habla de todo lo que se ha conseguido durante estos 14 años de gobierno de Chávez y Maduro. Por cierto, 19 elecciones, solo 18 se han perdido. Y si ustedes tienen derecho a la desobediencia civil, y si ustedes tienen derecho a la protesta pacífica, es porque se recogió en la Constitución que impulsó el chavismo, ese chavismo que ustedes tanto detestan y que a veces incluso lo hacen de forma racista y clasista, sobre todo. Hubo un golpe de Estado en el 2002, todo el mundo se acuerda. Después del fracaso de ese golpe de Estado y después de que el pueblo volviera a refrendar otra vez el gobierno venezolano, en 2006, cuando se vuelve a ganar las elecciones, se cambia radicalmente de estrategia. Como el golpe de Estado no funciona, vamos a ser más pacientes. Con la ayuda de USAID, con los Estados Unidos, etcétera, con la ayuda del NET, vamos a intentar cambiar el gobierno, pero de forma más pausada, ¿no? Sin golpe de Estado, aunque con mucha violencia en la calle también, y lo vamos a vender como represión de los derechos humanos en Venezuela. Es que se ve muy clara la estrategia, se les ve muy claro. El único país que ha tenido una democracia fuerte en Latinoamérica, resulta que además es el que posee también los mayores recursos de petróleo en estos momentos. Qué casualidad que toda la derecha, que el PP nos traiga la oposición venezolana aquí. También, qué casualidad que toda la derecha está interesada en desacreditar el gobierno venezolano, porque allí están las mayores reservas de petróleo de todo el mundo. Qué casualidad. Diputada, hauria d'anar acabant, se li ha acabat el temps. Sí, bueno, en todo caso, yo no tengo preguntas porque creo que me ha quedado bastante claro que no es una organización de derechos humanos, sino que es una organización política la que ha comparecido. Gràcies. Ara és el torn del grup mixt. Té la paraula el diputat de la CUP, Quim Arrufat. Bon dia, gràcies per la compareixença. Bé, nosaltres ja intuïem que, òbviament, el debat de Venezuela no està exempt d'implicacions polítiques per part de tots els grups polítics, per part de l'estat espanyol mateix. Hi ha interessos teixits per totes bandes i, per tant, el debat que esté aquí, més que sobre drets humans, és sobre la globalitat, la impugnació o validació global
del govern bolivarià de Veneçuela, és a dir, del govern constituït o de la nova etapa constitucional de Veneçuela des de finals dels 90. Per tant, es barregen tots els temes, es barregen drets humans, ho han fet vostès en les seves intervencions, saltaven de drets humans a inflació, a qüestions econòmiques, a Chávez traïdor, vull dir, han parlat de diverses coses, amb la qual cosa ja entenem que la intervenció absolutament legítima és una impugnació global a la política econòmica, cultural, de drets humans, legal, tot del govern d'Hugo Chávez, és a dir, en el més pur estil que està caracteritzant l'oposició veneçolana, que no és contra una política concreta o l'altra, sinó és tota una impugnació global. Igualment, les intervencions dels grups han anat també en aquest sentit, perquè d'una intervenció que bàsicament enteníem que venia a parlar de la violència, de la manca de drets humans, de la vulneració dels drets humans, se n'han tret conclusions com les institucions chavistes han fracassado, ha dit un dels portaveus que ha parlat, o l'interès en la divisió del règim perquè hi ha un interès polític que es barreja amb l'interès dels drets humans, per part de tothom. Per tant, és obvi que les intervencions, la d'ara i la de després, aniran exactament a la mateixa línia. Nosaltres ens han sorprès, ens han preocupat algunes de les dades que han dit i algunes de les que podem contrastar o intentar contrastar nosaltres. Han parlat de 24.000 morts, no sé si a l'any, per violència. Són molts morts al dia, i això és molts. Això és un problema greu. 150.000 morts en 10 anys o en 12 anys és bàsicament una carnisseria i és un tema greu del qual ens preocuparíem enormement. Han parlat, òbviament, dels morts provocats en aquestes darreres protestes. A nosaltres ens consta que, vostès han dit 43 morts, ens consta per les diferents informacions que hem pogut contrastar que dels 43 morts 10 eren policies, 6 van ser civils morts en xocs amb les barricades i 5 són civils assassinats per trets a l'hora de netejar les guarimbes, és a dir, les barricades, que crec que és una dada o que és falsa absolutament i per tant els 43 són manifestants o que era important citar-la en la seva intervenció perquè si no potser algú haurà entès que són 43 morts manifestants. No, vostès després corregeixen la informació en tot cas si ho creuen oportú. També estaria bé que diguessin, perquè vostès coneixeran que en aquest país difícilment es processa un policia per abusos policials. En canvi, crec que hi ha bastants detinguts entre les files policials que estan processats per abús d'autoritat, per extralimitar-se, etc., i que estan sent processats. Jo crec que és important afegir aquesta dada quan parlen d'estat de dret i de vulneració, bàsicament perquè aquí no es fa. Llavors, allà no sé si ha tingut gaire èxit o no. És obvi que per poc que es conegui Veneçuela hi ha un problema evident per tothom, crec, en el conjunt de països llatinoamericans hi és, però en aquells que a més tenen molts ingressos pel petroli o per recursos naturals acostuma a ser més elevat. Aquí a l'Amèrica Llatina i a l'Orient Mitjà que hi ha corrupció dins del govern, dins de totes les institucions, i per tant atribuir a tots els mals que provoca l'Estat a una intencionalitat política directa a vegades no és exacte, però en tot cas s'ha de tenir present això i com reacciona en tot cas l'Estat en aquesta corrupció, aquest abús d'autoritat o com ho fan. Nosaltres, òbviament, diguéssim que no descontextualitzem el que passa a Veneçuela. És un país dels més rics en petroli. Sabem la història d'Amèrica Llatina, sabem la història dels països que tenen petroli, Egipte, Iran, Iraq, Síria, sabem com han acabat, els milers de morts que s'han provocat. Sabem que són situacions de molta tensió i sabem que hi ha un interès, òbviament, internacional, privat i públic per part de potències internacionals en desestabilitzar permanentment la situació política a Veneçuela perquè és la reserva de petroli més gran a la vora dels Estats Units i no sé si és la segona, crec que més gran del món. I això, òbviament, condiciona absolutament tot el que pugui passar a Veneçuela. També, òbviament, hem repassat la història de Veneçuela, i acabo, que és que darrere de cada procés electoral on l'oposició ha perdut, diguéssim, democràticament, amb diputats del Partit Popular avalant les eleccions, amb la firma de diputats del Partit Popular avalant el procés democràtic com a transparent, hi ha hagut
crides a la insurrecció, crides a mobilitzar-se, hi ha hagut cops d'estat amb participació directa de governs, en aquell moment governats pel Partit Popular, etc. És a dir, som conscients, òbviament, del desenvolupament tens de la democràcia a Veneçuela i de la tensió que és sotmès al govern de Chávez. I una última apreciació, també som conscients que a nosaltres aquí no ens arriba la informació contrastada, en tot cas. Una part de la informació ens arriba, perquè els principals mitjans que ens informen aquí són instruments d'intervenció política a Veneçuela. Són instruments al servei de les grans corporacions del petroli d'aquí, dels interessos d'aquí i dels interessos diplomàtics de l'estat espanyol que intervenen a Veneçuela, però a molts altres països d'Amèrica Llatina, explicant aquí i allà bastant el que els interessa, en el que és bastant vergonyós. I ja està, s'ha acabat el temps. Gràcies.